Bueno, ja estem aquí al restaurant de l'aeroport. Del Uroport, amb d'Austràlia. Aeroport del Prat. És com Aubergínia, Uroport... Del Moianès. I com dèiem de l'últim, vam dir, va, ara ens ho hem d'agafar bé i ens portaran una cerveseta, suposo. Està bé, a més ens ho pagat el dia, no? Ens ho pagat un bon dia. Vaig amb una samarreta empalfada i m'estic fotent de calor. Ja, és que vas abrigat aquí com que sigui. Jo també porto samarreta, però... Porta aquella samarreta del Bruce... De pastisser, Del Bruce Willis. Aquelles blanques, no? Aquelles samarretes no blanques. Imperi. No, de tires, no. No hi creus amb els Imperi, tu? Ja les havia portat quan era jovenet, ara no, ara sempre porto aquelles de forner que diuen no sé per què. I quina raó té de ser perquè t'has fet gran portar la Cap de mica, no ho sé. Soc així, em dec haver tornat maniàtic. Semblaria que potser aquestes t'aguanten més la sotaixella, vols dir? També podria ser ja els braços que cauen. Saps com es diu en anglès, això? No. Bingo wings. Bingo wings. Les ales del bingo, perquè els senyors que van al bingo tenen bingo wings. Perfecte, el bingo wings. El nòvio de la Laura. Sí, tenim aquí a la terrassa la Laura, que ha enviat el nòvio a no sé on. Parla per aquí, Laura, parla per aquí. Hola. On te l'has enviat? L'he enviat al Pantà de Sau, em sembla. Ostres! Però si no hi ha aigua. Ostres, sí. Quina ruta. Clar, no hi ha aigua, llavors és més fàcil que l'avió facin... Molt bé, Laura, però això diuen que és un viatge de bateig? Sí, crec que sí, és el primer cop que ja. I ell què et va regalar? Un viatge a Nàpols. Oh, carai, tu. Escolta'm. Nàpols és maco també, però hi ha perill, també Nàpols. És perillós, vigileu el bolso i la cartera. No, collons el bolso, el Vesuvi, collons. Ah, el Vesuvi, ja. El Vesuvi azul, no era un vals d'estraus, això, el Vesuvi azul. Sí, vale. Doncs llavors ja anirem a Nàpols i ja llavors aviam si sobrevivim al Vesuvi. Quim Vila, n'has sentit a parlar d'en Quim Vila? Per Flashback, per TV3... No, però escolta'm, ja et farem publicitat, ja direm, escolta'm. Ai, mare de Déu, com es diu el noi que vola? Joan. Laura, gràcies per la simpatia. A vosaltres. Mira, fes un Laura. Bueno, doncs ja ho veieu, escolta'm, ja ens han portat la cerveseta, en Quim, com que és així d'estrany, es fot un cafetet a la salut de la gent del restaurant, a la salut de la Laura i companyia, i a la vostra salut, ja ho veieu, aquests programes són així, no sabem mai de què parlem, diem tonteries, però... Tu parla per tu, jo dic coses assenyades, bueno. Sempre, sí. Salut, amics!